Els joves de Vandellòs aquest cap de setmana van celebrar el 5è aniversari del Casal de Joves del Poble. La festa va tenir lloc dissabte a la tarda i va comptar amb l'actuació del Magic Roof, un concert del grup Chop Chop i música amb el disc jockey Ricky. Tot acompanyat d'un pica-pica per a tots els assistents. Avui celebrem els 5 anys del Casal de Joves de Vandellòs i bueno, hem volgut fer una festa una mica per celebrar que els joves d'aquí del poble doncs, tenen un espai on poder gaudir d'activitats i de temps d'oci. En el marc d'aquesta festa cal destacar també que es va disputar un campionat en el que el guanyador podrà anar gratis a la sortida del programa Toc el 2 del mes de maig a Girona. A banda, des de la Regidoria de Joventut ja tenen enllestit el nou programa Festa el Teu per aquesta primavera que començarà a l'abril. Doncs ara a l'abril començarem el nou programa de Festa el Teu de primavera i com a novetat doncs, hem fet un programa especial per a la Pasqua, que li hem dit Pasqua Jove, en la que cada dia de la setmana obrirem i farem un taller aquí al Casal de Joves, tant de l'Hospitalet com de Vandellòs. La festa va començar sobre les 5 de la tarda a la mateixa seu del Casal de Joves. Thank you.